L'Eric Rubio. És Enric. Sí, t'ho dic a tu i el becari que posa els noms aquí sota... Enric. Eric. No, és Enric. És Enric. Va, és igual, va. Bueno, a veure, què ens expliques? Mira, avui et porto un altre Oh My God. Un altre Oh My God. Coneixeu la pel·li de Benjamin Button? Sí, sí. De Brad Pitt. Exacte, exacte. Que neix així com gran i es va rejuvenint. Exacte. Doncs ha nascut un nen a Bangladesh que té aparença com de 80 anys. Aquesta malaltia es diu síndrome de Hutchinson-Gilford. Ja, és que no es pot ni pronunciar. No, perquè és de... Exacte. És del nom dels doctors que la van investigar i descobrir. I el dolent d'aquesta malaltia és que l'esperança de vida és d'entre 13 i 15 anys. Ai, pobre. I ara aquí què té? Aparent de 80, però acaba de néixer, res, 4 dies. És que sembla d'una pel·li de por. Exacte. Tot i així, els seus pares, com no pot ser d'altra manera, doncs estan molt contents d'haver-lo tingut. Ah, clar, clar, sí, sí. I res, diuen que el cuidaran tan bé com es pugui. Són malalties que es van investigant, però bueno, com que són minoritàries, doncs costa molt. No s'acaben d'investigar del tot, llavors.